La Sala Beckett deixa Gràcia per instal·lar-se al districte de Sant Martí. La nova seu s'ubicarà a l'antic edifici de la Cooperativa Pau i Justícia, una construcció de dues plantes, que ajudarà a consolidar el carrer de Pere Quart com a eix cultural de la ciutat. La rehabilitació és possible gràcies a un conveni de col·laboració entre l'Institut de Cultura de Barcelona i la Fundació Sala Bequet, Obrador Internacional de Dramatúrgia. Serà un nou espai generador de cultura la sala Beckett passa a formar part del programa de fàbriques de creació de l'Ajuntament de Barcelona. Hi ha el reconeixement d'una feina, però sobretot sobretot el que hi ha és l'esperança eh, o la confiança de la feina que es farà. La nova sala tindrà dos espais d'exhibició teatral. A la planta baixa hi haurà la principal, la sala Beckett, amb capacitat per a 250 localitats. En aquest espai també se situaran els camerinos i un bar-restaurant a peu de carrer i obert al barri. A la primera planta hi haurà l'altra sala teatral, l'Obrador, amb capacitat per a 100 persones, un espai d'assaig i aules de formació no espantem els fantasmes que hi ha en aquesta casa. Que els fantasmes s'hi quedin i que ens ajudin a donar caliu al que d'aquí uns anys serà un espai de creació teatral. Quan es fa en llocs que tenen ànima, té molt de guanyat respecte a aquests espais nous sense història. Durant els 14 mesos que duraran les obres, la Sala Beckett continuarà funcionant a Gràcia com fins ara. El trasllat ha de servir per ampliar l'espai i millorar la qualitat tècnica de les funcions. Sempre quedarà però l'essència del teatre de proximitat.